Bé, bona tarda. Donem començament a aquesta sessió online. Us parlarem aquesta tarda de les aplicacions per mòbils i telèfons intel·ligents, quina utilitat poden tenir, què són en realitat, com funcionen i què podem arribar a fer i el per què creiem nosaltres que és una aplicació molt interessant per qualsevol tipus de pimes. En realitat, de què parlem? Doncs parlem de que hi ha una idea, una pime té una idea, ens l'explica i aquesta idea s'ha de fer tot un disseny i programació. Un cop fet això, Xarxa Control se n'encarrega de pujar aquesta aplicació als markets. Els market stores són les botigues on realment els usuaris finals trobaran les aplicacions, tot i que també les podem tenir penjades a les nostres webs o en altres llocs. Els principals stores són els d'Android, que pertany a Google, els de l'iPhone, que pertanyen a Apple, BlackBerry, Amazon i ara recentment, des de fa poc temps, Windows 8. Tot això recomanem sempre que vagi acompanyat d'una campanya de màrqueting aprofitant les xarxes socials on fer publicitat de què disposem d'aquesta aplicació. Això fa que els usuaris finals coneguin la nostra aplicació i se la puguin baixar de qualsevol dels markets on tinguem publicada l'aplicació. Penseu que els clients ja són mòbils, per tant nosaltres hem de fer l'esforç també de tenir una aplicació mòbil per a ells. Com està el tema avui? Hi ha hagut un boom de ventes de smartphones i tablets que és imparable. Han superat amb escreix tot el que són les ventes de PCs i de portàtils. S'estima que cap al 2020 hi haurà 50.000 milions de dispositius mòbils connectats a internet. És una bogeria i per tant nosaltres hem de ser-hi també. Aquí a Espanya som el tercer país europeu en nombre de persones amb dispositius intel·ligents, telèfons intel·ligents, smartphones. Els smartphones són això, els dispositius intel·ligents. En realitat són telèfons que tenen una capacitat de processament d'informació, són capaços d'executar aplicacions i aprofitar tecnologia que porten incorporada, com ara la seva càmera de fotos, com ara tot el tema del GPS, posicionament, i diversos estris que estan sortint constantment dintre d'aquests aparells. A Espanya el 80% de les ventes de telèfons dels últims mesos són telèfons intel·ligents. Això és moltíssim. Només hi ha un 20% dels clients de les companyies telefòniques que volen el telèfon per trucar. I una altra dada important és que en 4 anys d'existència de la primera botiga, que va ser la d'Apple, s'han descarregat més de 40 milions d'unitats de programes. Quina és l'autorització que li estem donant als usuaris a les aplicacions? Principalment la gent busca informació, notícies, política, informació d'esports, i en quant a l'entreteniment, estan molt en auge tot el tema del Facebook, les xarxes socials, els jocs. Aquesta és l'utilitat principal que avui se'ls està donant en els mòbils. Les tendències ens indiquen que tot va cap a l'utilització d'eines empresarials. Aquí podeu veure alguns exemples. Hi ha moltes aplicacions ja de temes de turisme, temes de serveis, i tant per negocis on la seva proposta de valor és business to business, o sigui que el nostre client són empreses, o business to client quan el nostre client són clients finals. A mà dreta podeu veure una aplicació feta per una empresa de serveis socials, una associació, sobre l'autisme, on proposen exercicis i una sèrie de recomanacions per al malalt i tota la família. Fa poc hem tingut a prop el Mobile World Congress, a Barcelona concretament, i aquí va haver-hi diverses conferències molt interessants, entre elles Forrester Research, que ens demanava a les pimes que fessin comunicacions d'una manera natural, que donéssim un valor afegit a aquestes aplicacions i que amb això donaríem una percepció de modernitat i innovació als nostres clients. I sentenciaven que les empreses que no aprofitin l'ús de les aplicacions quedaran superades per la competència. Per tant, és un bon moment per començar-hi a pensar i fer alguna cosa. D'altra banda, també en vam sentir a Michael Kepler, que és alemany, afincat a Catalunya, director de consulting de IVC, International Venture Consultants. És una gran consultora que fa molts anàlisis de mercat. I ens comentava que el mercat de les aplicacions
per mòbil creix un 40% cada any, que en aquest moment hi ha 12 milions d'usuaris actius, que el 2013 es van fer 2,7 milions de descargues, que la tendència és a demandar aplicacions corporatives de les pimes i molt relacionades amb el màrqueting. A Espanya, el 2013, segons IUC, es van fer més de 30.000 aplicacions. I sentenciava també que només fa falta una idea i un pressupost molt baix per tirar-ho endavant. Hi havia una altra ponència, que era la Kantar World Panel. Aquesta gent feia un anàlisi de la situació de les aplicacions des del punt de vista del sistema operatiu. Cada telèfon mòbil dels que coneixem porta un sistema operatiu propi. Alguns són Android, altres són Apples, dient que porten Windows, i feien un anàlisi dient que els creixements de mòbils, smartphones intel·ligents d'Apple estaven pujant un 7%, 0,7%, els Android un 8,1% respecte a l'any anterior, BlackBerry estava disminuint les ventes, Symbian de Nokia també disminuïa, de fet Symbian ha desaparegut, en aquest moment Nokia forma part del grup empresarial Microsoft, i Microsoft té el seu propi sistema operatiu que es diu Windows 8 des de fa poquets mesos, i d'aquí ve que tingui una pujada de moment molt minsa. També ens comentaven que més del 92% dels telèfons intel·ligents venuts els últims mesos són Android, i per ells les tendències són els temes de salut i educació i sobretot el pagament per mòbil. Les coses sembla que aniran per aquí. I ara què? Què hem de fer nosaltres? Doncs estem davant d'una nova revolució i hem d'innovar, hem de crear noves àrees de negoci o bé nous negocis. Com a pimes que estem al mercat, doncs aquesta ha de ser la nostra capacitat. Tipus d'aplicacions, qualsevol pime pot tenir una aplicació i té alguna cosa que dir als seus clients a través d'aquestes aplicacions mòbils. Molt interessant és la part de mobile commerce, muntar una petita botiga, vendre productes directament des del mòbil. Aquestes són les tendències que tindrà més futur. A nivell d'aplicacions, tant pot ser per restaurants, per hotels, com podeu veure aquí. I hi ha una part molt interessant, que és la part cultural, de museus, diaris, etc. Aquí també hi ha un força camí per recórrer. Aquí podeu veure un exemple de cafeteria. Tenim una aplicació, això és una maqueta, on es veuen les dades de la cafeteria, podem consultar la carta de begudes, la carta de plats, la carta de tapes, s'acostumen a posar tots els enllaços a les xarxes socials de la cafeteria, mapes de localització, telèfon. La particularitat d'aquestes aplicacions és que tan sols prem l'icona del telèfon, el telèfon ja truca directament a casa a la cafeteria. Podem donar informació als nostres clients d'esdeveniments que organitzem a la cafeteria i, per suposat, pot incorporar un formulari on el client es posa en contacte amb nosaltres. Amb un exemple d'un catàleg d'empreses, senzillament hi hauria el seu logo, la seva descripció, totes les seves dades de contacte, com dèiem, un llistat de famílies de productes i dins d'aquestes famílies de productes uns productes en concret amb totes les descripcions, fotografies que fessin falta. També podem afegir-hi, si tenim diversos magatzems, diverses botigues o diverses seus, un plànol de situació per localitzar-los. Aquest cas és un exemple de ciutat. Els ajuntaments acostumen a demanar una aplicació d'aquest tipus on s'explica on s'ha de dormir, on s'ha de menjar, punts d'informació, mapes, informació de restaurants, hotels i, per suposat, el detall de cada un d'ells. Aplicacions que estan demandant en aquest moment els ajuntaments. Aquí tenim un hotel. Un hotel el que li interessa és donar informació sobretot dels serveis i les habitacions com són, és el que el client buscarà, per suposat mapes de localització i com arribar-hi, i és molt interessant en aquest cas el tema de les ofertes. Publicar a través de l'aplicació ofertes concretes per a aquells usuaris de l'aplicatiu. Aquí hi ha un exemple d'esdeveniments, en aquest cas una festa major, on es pot consultar tota la programació i tots els esdeveniments que hi ha a través de diversos dies, a través d'una agenda i un calendari, o buscar els esdeveniments per tipus d'esdeveniment, per associacions que les promouen, etc. Així com també podem veure la localització.
Aquí hi ha alguns exemples de fires, en aquest cas a Fira d'Indians de Begur es va fer una iconografia de botons especialment dissenyada per ells, vam veure un telèfon antic, una brossula antiga, i en aquest cas fins i tot hi havia un accés a la venda d'entrades d'alguns dels concerts que es feien durant la Fira d'Indians. Podeu veure altres exemples on es treballa de la mateixa manera, més o menys, es posen els dies durant la fira i quines activitats hi ha dintre, amb tota la informació completa, amb fotografies i amb localització, horaris i fins i tot avisos de quan comencen cada un dels esdeveniments. Aquesta aplicació que veieu ara és una aplicació en concret d'un jardí botànic. Aquest jardí botànic té l'aplicació en 6 idiomes, podeu veure en català, basc, rus, francès, espanyol i anglès. A les pantalles podeu veure algunes pantalles en anglès, inclús alguna en rus. I l'aplicació aquesta és molt curiosa perquè el que fa és acompanyar el visitant del jardí botànic, normalment són grups familiars, i proposa un circuit dintre del mateix jardí botànic i l'usuari va trobant, en aquest cas per exemple una palmera, i quan troba aquesta palmera doncs se li fa una pregunta sobre el que ha trobat. Aquí també podem veure que no s'ha fet l'aplicació en fotografies, sinó s'ha fet en dibuixos d'un artista local que els va fer especialment per l'aplicació, amb el qual donava un valor afegit molt interessant. Ressaltar el tema dels idiomes i també hi havia tot un accés a uns formularis de contacte, per suposat un carrusel de fotografies en el mateix jardí botànic, un RSS. L'RSS és un accés directe del mòbil que fa en el blog, en aquest cas del jardí botànic, amb les últimes informacions de botànica. I per què hem de tenir una app nosaltres? Cada un de nosaltres tenim negocis diferents i hem d'intentar veure per què podem necessitar una app. Jo crec que és un nou canal de venda i hem d'aconseguir que el client ens trobi on vulgui, quan vulgui. És una eina de fidelització, sempre serem a la butxaca del client, un sol toc de pantalla. Hem de saber aprofitar les noves tecnologies, les notificacions push, les bases de dades, la geolocalització, tot això augmenta la fidelitat. Aquestes tecnologies ara els ho comentarem una miqueta més per entendre què són cada un d'aquests conceptes. Generem un producte o servei diferent. No s'ha de caure a l'error de crear una aplicació igual que la web. L'aplicació té capacitat per donar un valor afegit a la web. Creem imatge de marca, de fet comença a quedar molt bé dir que tenim una aplicació. Ens diferenciem la competència, si som el primer del sector a tenir una aplicació, imposem i creem tendències. És un nou aparador, hem d'intentar captar clients dels markets, ja que Google, Apple i companyia, Amazon ens deixen publicar a les seus markets, les nostres aplicacions, hem d'aprofitar els milions i milions d'usuaris que accedeixen a aquests markets. I tot això, a més, és mesurable. Podem saber quantes descàrregues tenim, quantes visites hem tingut, si tenim una botiga que hem venut a través de l'aplicació i, a més, tot això és molt econòmic, com veurem més tard. Què pot fer una aplicació? Doncs una aplicació té moltes utilitats, aquí he fet un resum d'algunes d'elles. En primer lloc veiem una icona que representa el formulari. El formulari és el fet que el client pugui enviar-nos, omplir un formulari i enviar-nos informació. Per suposat es pot trucar, podem tenir una agenda, enviar SMS, enviar correus electrònics, fer geoposicionament, localitzar el client i que el client localitzi les nostres instal·lacions. Podem fer les barres, com hem comentat abans, totes a mida. Podem tenir a l'aplicació una base de dades, això farà que l'aplicació vagi molt més ràpid i la informació estigui més ordenada. Aquesta base de dades la podem tenir al núvol. Amb aquest tipus d'aplicacions podem tenir una connexió al núvol on nosaltres actualitzant la base de dades a distància, tots els mòbils que tinguin l'aplicació instal·lada s'actualitzaran directament. No és necessari que el client torni a accedir als markets i tornar a baixar la versió. Ens permet incrustar còdics de web, inclús planes web completes. Imaginem que tenim un hotel i tenim una plana web de reserves, doncs aquestes reserves estaran integrades dintre del que és l'aplicació, per no haver de tenir un segon lloc de reserves i consolidar dades posteriorment. Les notificacions push és un
de les eines més importants. Això ens permet en qualsevol moment llançar una notificació que rebrà tothom que tingui instal·lada l'aplicació, encara que en aquell moment no estigui en marxa, referent a una novetat que tinguem, des d'un avís que si som un assessor que ens toca aviat presentar un impost concret. Si per exemple fóssim un restaurant podem enviar els menús de cada dia, amb el qual el client tan sols clicant a la notificació podrà veure els menús que hem canviat aquell dia, etc. Té moltíssimes aplicacions. Ja dic que és molt important que l'usuari que té l'aplicació instal·lada rep la notificació encara que l'aplicació la tingui ja oblidada en un racó. Aquest símbol de la dreta es refereix a l'RSS. Aquest RSS es refereix a un enllaç directe al nostre blog o a la nostra pàgina de notícies, que es donarà també en el mòbil. Per suposat, més avall tenim el tema del mobile commerce. Podem muntar una botiga, tenir uns productes, uns serveis i cobrar-los directament a través del mòbil en PayPal. També tenim accés des de l'aplicació als Facebook, Twitter, LinkedIn, qualsevol xarxa social que tingui la nostra empresa. I també tenim el que en diem CMS, que és la possibilitat d'actualitzar fotografies, textos, qualsevol cosa que vulguem de l'aplicació a distància. Per exemple, en el cas que vèiem abans del jardí botànic, si ens interessés canviar una sèrie de fotografies o si és una fira i hem d'actualitzar 4 dades, tot això es pot fer a distància també amb aquest sistema. I per últim, de tot, tenim els cupons. Els cupons és un invent que acabem de posar en marxa fa 15 dies, va molt i molt bé, i el que fa això és, per exemple, tenim una gelateria. Imaginem que un client, quan ha vingut 10 vegades, li regalem un gelat. Automàticament aquests cupons, el client ens ensenya que té l'aplicació, entrem a la palana de cupons i quan ens compra un gelat entrem un codi secret que només coneix el personal de la gelateria i amb això es van validant les 10 vegades. La 10ª vegada el gelater li donarà un gelat gratis al client. Té moltíssimes aplicacions això dels cupons. És molt interessant per tot el tema de comerç. També estem treballant amb una cosa nova, que és la realitat augmentada. I en quant a la realitat augmentada, aquí us he posat uns exemples. A dalt de tot veiem un usuari d'un cotxe que amb el seu mòbil apunta amb la càmera al motor i l'aplicació de realitat augmentada li sap detectar on té el tap de l'oli, el tap del refrigerant, el tap del líquid de l'aigua per limpiaparabrisas. I tot això hi ha marques que ja estan treballant, com Audi i Ford, que jo conegui, però inclús en aquest moment ja hi ha aplicacions multimarca. Qualsevol cotxe que tinguem, qualsevol model, som capaces de detectar per fer aquells petits manteniments que fan falta. Més avall veieu una fotografia de Lego. Lego ha muntat un tòtem a algunes botigues de joguines, on es veu una càmera web i una pantalla, i nosaltres quan ens acostem amb la caixa que volem comprar, a la pantalla podem observar com surt, com es disposen diferents muntatges que es poden fer amb les peces que hi ha dintre. En aquest cas, si és un cotxe de bombers, doncs veurem un cotxe de bombers en 3 dimensions que podrem rotar, girar, veure per sota, veure per dalt, tan sols movent la caixa. Tot això ho veurem a la pantalla del tòtem. Això també és realitat augmentada. A la dreta veiem unes taules i unes cadires i un catàleg d'IKEA a terra. IKEA ens permet, amb una aplicació que hem tret ara, escollir un moble, posar el catàleg d'IKEA al lloc on el volem col·locar i a través de la pantalla del mòbil o de la tablet veurem aquest moble com queda realment en el nostre ambient. Tenim 2 exemples més, que us posaré ara un petit vídeo, si em permeteu. I el primer d'ells és referent a un aquàrium, que se'ls ha acudit la idea de portar més clients en l'aquàrium. És un aquàrium que està una miqueta apartat i necessitava més clientela. Han inventat un sistema en realitat augmentada molt interessant, que veureu ara al vídeo, i després veureu un altre vídeo de les targetes Pixary, que aquesta gent tenen unes targetes que enviem per felicitar una persona i quan mirem la targeta a través del mòbil també veiem que passen coses diferents. Ara us poso el vídeo, un segon, sisplau. This is Tokyo. How could you ever find a 35-year-old aquarium here? There are so many thousands of things to do. Even worse, the aquarium is almost a kilometer from the station. But that was our job.
We had to attract the visitors to the aquarium and make sure they could find it. Idea! Let penguins bring people to the aquarium. So we created GPS penguins. By using AR, GPS penguins will show you the way to the aquarium. So cute! People can't help but to follow them. What an amazing sense of road direction. We human beings are magically drawn to cute animals. Human instincts meet new technology. It was a world first. Motion capture technology applied to penguins. Our GPS penguins walk exactly like real penguins. Genuine penguin movement. 手を左右に振って重心取りながら歩くんですけども、科学的にデジタルでうまくこれ証明されたことになりますね。Result: mobile phones change boring point-to-point travel into entertainment. Just follow the penguins. You won't notice other distractions. You'll arrive at the aquarium before you know it. Look, people continue coming today with this app. ナビゲーションアプリペンギンナビ GPS penguins were a hot topic in many media. Penguins brought not only people, but also smiles. Seguim. Us he preparat una mica un resum de què s'ha de fer perquè una aplicació tingui èxit en 5 dies. El primer dia, pensarem aquesta aplicació, hem de pensar que ha de ser senzilla, ha de tenir qualitat, això farà que tinguem èxit. S'ha d'escollir un bon nom de l'aplicació, que sigui descriptiu, curt i bonic. Penseu que el disseny és la millor marca de presentació. Tornem a parlar de senzillesa i elegància, és importantíssim, i ha de ser fàcil i intuïtiu. I per què no, afegir-hi ofertes exclusives segons el nostre model de negoci, siguin productes o serveis. Això aportarà valor als nostres clients amb continguts exclusius i sobretot proposar ofertes. Jo crec que és una de les vies per fer que l'aplicació sigui una aplicació d'èxit. El segon dia, el dimarts, què farem? Toca publicar l'aplicació als markets i és el moment de pujar aquesta aplicació i necessitem que els clients ens trobin. Per fer tot això necessitarem un nom de botiga o aplicació, una icona de qualitat, assignar una categoria, és molt interessant fer un petit vídeo promocional, fer uns prints de pantalla i sobretot les paraules clau o tags perquè la gent ens trobi. Un cop definit això, pujarem l'aplicació als markets. Què farem el dimecres? Doncs compartir les xarxes socials. Hem de vendre l'aplicació, hem de millorar el posicionament, hem d'aconseguir que els clients comentin i valorin la nostra aplicació. Això farà que els continguts es moguin més ràpidament i la gent ens trobi més fàcilment. El dijous, dia 4, és el moment de fer famosa l'aplicació. Podem crear una landing page per fer promoció o fins i tot un microsite. Amb això em refereixo que dintre de la nostra plana web hauríem de crear un apartat especial per l'aplicació. Els clients, quan entren en els markets, habitualment hi ha un enllaç a la nostra plana web i podem fer que entrin directament a un tros de la nostra plana, sigui un microsite o una landing page que es diu,
on parlarem de l'aplicació, de les seves bonances i tot el que vulguem. També és important contactar amb bloggers i influencers. Això són gens que tenen blogs d'informació i que tenen molta influència en el mercat de les aplicacions. Disposem d'una llista dels més importants a nivell mundial que tenim a disposició dels nostres clients i aquesta gent, si troben l'aplicació interessant, doncs en fan un anàlisi, en parlen i tot això doncs, realment té molta influència perquè molta gent copia, retuiteja, comparteix a Facebook tota aquesta informació. També és important enviar la notícia de la creació de l'aplicació a llocs especialitzats. De la mateixa manera que aquests llocs especialitzats en fan publicitat, fan anàlisis, la valoren i això té una repercussió mediàtica important. També disposem d'una llista dels jocs més interessants, que, com deia, està tot a disposició dels nostres clients. I al final, l'últim dia, les últimes coses per fer, doncs podem pensar en fer publicitat de pagament per promocionar l'aplicació, si és que ens interessa. Ja coneixeu els sistemes de publicitat de Google, també n'hi ha al Facebook, també n'hi ha al Twitter. Doncs, contractar aquesta publicitat farà que l'aplicació tingui més descàrregues. Una part important, informar els nostres clients. Tots els clients han de saber que tenim una aplicació. No pot ser que cap client no ho sàpiga que la tenim. Per tant, és important dir-los a qualsevol lloc dels nostres albarans, factures, documentació que surt de la nostra empresa, inclús les instal·lacions. Aquí es fa servir molt els codis QR. Els codis QR, si no els coneixeu, són una mena de codis de barres que a través del mòbil se'ls fa una fotografia amb l'aplicació especial i ens porta al lloc de descàrrega de l'aplicació directament. Per tant, es fa tot molt automàtic de cara que el client sigui senzill. Insisteixo, els clients han d'estar informats. És el primer punt per aconseguir moltes descàrregues. I per què no, si tenim una bona base de dades, enviar-los un correu electrònic a través del nostre CRM i fer la campanya necessària. És un dels mitjans en aquest moment més econòmics i que arriba més gent i que us recomano que feu servir.